avui a Esporcito and Company tenim el Bojan Kerkić. Com estàs? Què tal? Ho he dit bé, no? Kerkić. Perfecte. Sempre, mai saber exactament com es diu. Sempre comencem els programes veient la primera foto d'Instagram, que en el teu cas va ser aquesta d'aquí. No sé si la tenies localitzada, si sabies quina era. Sí, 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 bueno. Un dels estius a Formentera que anàvem amb els amics. Allà podies estar tranquil, sense que la gent et molestés i tal, perquè aquí ja havies jugat fins i tot al Barça, diria. Sí, aquí era l'època que estava a Itàlia. De fet, el post el feia en italià. A Gerard Romero li agrada el post. Gerard allà, seguint a tots els jugadors del Barça sempre, tot arreu. Però sí, no, a veure, sempre hi ha algú que et coneix i et reconeix, però al final jo sempre m'he mostrat molt... Bueno, molt normal, molt proper, no he deixat de fer alguna cosa, no? O no he deixat d'anar a la platja, pel fet que fos jugador. Llavors, igual això, pues, també no em feia ser tan conscient de que de si la gent me coneixia més o menys. Ni quan eres a Barcelona, tampoc? Bueno, a veure, a l'època del Barça jo no tenia redes socials, no existien les redes socials encara, llavors el que percebia era pues, a través de mitjans de comunicació o en el dia a dia. El dia a dia sí que a l'inici va ser bueno, un canvi d'identitat, lògicament, és tan important que pues, va tenir el seu procés d'aprenentatge, però bueno, que vaig entendre des del primer dia que formava part de lo que em dedicava. Me dic Bojan Kerkić Pérez i tinc 10 anys. Els 11 els compleixo el 28 d'agost. A mi la il·lusió que em fa més és arribar al primer equip del Barça. Però quan eres al Barça no tenies xarxes perquè no volies? Perquè hi ha les dues lectures, que és la de, mira, m'he evitat potser alguns comentaris dolents, al final tots els futbolistes en tenen, o m'he perdut aquesta oportunitat d'haver viscut el temps xarxes socials. Ara veiem a tots els futbolistes que són joves i tal, que les exploten les xarxes socials. Jo dono gràcies de que la meva època de l'inici del Barça no existien les xarxes. Jo sempre he dit que les xarxes és una bona eina de comunicació, el que passa és que no en sabem fer ús. Llavors això provoca, no, la lectura aquesta de que són més negatives que positives, que al final jo crec que són molt positives, no, les xarxes. Sí, el que passa és que com a personatge públic lògicament pues, tens la part de que t'apropa molt més a... Pues, a els teus seguidors, les teves accions són molt més visibles. Llavors això jo crec que considero que és algo molt productiu, però bueno, a la vegada també pues, et penalitzen molt, no? Depèn de com les visquis. Llavors, bueno, jo sempre m'he considerat pues, un personatge més discret, no? I llavors pues, el fet de que, el que et dic, que a l'inici no existien, pues, ho vaig agrair. Bé, bon dia. Si esteu preparats, comencem la roda de premsa. Gràcies. Ja està. Espereu un moment. Un moment. 5 minuts. Quin va ser el moment en el que tu fas clic i dius no, m'he de retirar ara mateix, és el que sento jo que he de fer, és el que em fa feliç i punt? Bueno, o sigui, jo crec que és difícil, no, realment, que tinguis un clic. És un procés. És un procés, sí. És un procés que jo venia sentint, que venia madurant, que realment tinc 32 anys, estic bé físicament, tot i que aquest últim any he tingut 3 lesions importants, però bueno, formem part del futbol i de l'estrès m'he recuperat molt bé. On tens interès de clubs, sobretot de l'estranger, que tenia seguint interès i propostes d'altres clubs, però un ha de ser conscient, no? Del moment en el que està, bueno, de les ambicions que té, tant a nivell personal com a nivell professional, i això pues, li vas donant forma, no? Han sigut, sobretot, pues, bueno, una mica el que comentaves, 12 anys dels 16 com a professionals a l'estranger, on els he viscut pràcticament sol, sobretot els 3 últims anys, quan va començar la pandèmia, que a mi em va enganxar pues, als Estats Units, un any i mig a Estats Units, un any i mig a Japó, pues, bueno, han sigut
anys de molt aprenentatge, molt gratificants, però a la vegada també bueno, durs, no? De soledat, no? Una soledat, mica, suposo, també. Sí, una mica no, bastant. Sí, no. I llavors, pues, bueno, tot això, pues, ja et dic, vas sentint el que realment vols, el que realment sents, i un aprèn a prendre decisions. Aquesta decisió és una decisió bueno, que s'ha de prendre tard o d'hora, i on jo sentia que era el moment. Tornant una mica a aquests últims anys al Japó, als Estats Units, que tu deies, hòstia, ha sigut en alguns moments una mica soledat, a mi sobretot, perquè als Estats Units jo crec que tots el coneixem bastant bé, però la vida al Japó, com és exactament? Què feies? Amb què et diverties? Realment, clar, tenies també Iniesta, tenies Samper, no? Diria sí. Que també vas coincidir, tenies amics allà, però com és la vida d'un futbolista al Japó com a tal? Bueno, sí, sort que l'equip ja havia estat l'Andrés, que estava el Sergi, vivíem al mateix edifici, però bueno, ells tenen família, bueno, l'Andrés té família, té fills, el Sergi també està, bueno, està en la mateixa situació que jo, que també estava pues, sol allí, però ell sí que és veritat. Això és perquè el club posava aquell edifici per tots els jugadors? Sí, però el Sergi l'any i mig que jo vaig estar vivia en una altra zona. Per tant, coincidíem amb la ciutat esportiva. Yeah. Llavors, la cultura japonesa és una cultura molt interessant. La veritat que a mi m'ha omplert molt, he après molt, tenia moltes ganes de conèixer-la. Però socialment som diferents. A nivell de comunicació, ells parlen molt poc anglès o no el parlen. Llavors necessites constantment algú que et tradueixi. Llavors, pues, bueno, és algo que és molt difícil realment d'entrar-hi. No? Llavors, pues, jo arribar a les 2:30 a casa, sobretot entre setmana, i fins l'endemà pues estar a mi mateix. Ja. Sí que és veritat que he aprofitat molt l'any i mig per ja et dic, per conèixer la cultura, per visitar llocs, o sigui que... Movies, diguem, també, pel Japó. Sí, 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 però bueno, agafava el cotxe i anava descobrint, i això, la veritat, que va ser un privilegi, perquè és un país fantàstic. Ara, fent una mica la vista enrere, quin diries que és el moment més, el pico, no? Una mica de felicitat que t'ha donat tota aquesta carrera futbolística? Potser alguna Champions, potser... hi ha futbolistes que em diuen, no, a mi va ser... He guanyat una Champions, però va ser quan vaig guanyar la Lliga de Geòrgia, parlava l'altre dia amb el Mohil. Quin ha sigut el teu moment en el que has sigut més feliç realment? Home, el moment que... He tingut molts moments de felicitat, tant com a jugador com a persona. Si hagués de dir algun, probablement seria el debut i el debut amb el primer equip a Pamplona i quan vaig fer el primer gol al Camp Nou. I Alves, pilota de Xavi, Alves per Messi. Vinga, som-hi, la demana, Boyan. Gol, gol, gol! Són moments que realment són indescriptibles, que són molt especials i que són l'inici de tota aquesta etapa. Després hi ha hagut doncs, molts processos molt gratificants, però ja et dic, sobretot aquestes emocions són emocions molt, molt fortes. Escoltant-te, potser dona la sensació una mica de que has passat moments molt feliços, però moments en els que també... potser has estat més això, potser per la soledat o potser per la vida del futbolista, a vegades és així. Creus que el futbol t'ha donat més felicitat o més patiment? Que t'ho pensis i ja és... Bueno, sí, a veure, és que no és tan... Tot no és res ideal. Ja, tots són grisos, no? Al final sí, és una tot mica... és, sí, l'important és una mica... com tu gestiones, no? Totes aquestes, sobretot adversitats, que formen part de lo que es dedica. I no permetre que això t'aturi ni que permeti que això t'aparti del teu camí, no? Jo realment, una de les coses més gratificants que més m'omple de tota la meva trajectòria és el fet de que no hi ha hagut res que m'hagi aturat, no hi ha hagut res que no m'hagi permès aixecar-me, no? M'he aixecat totes les vegades que he caigut, ja sigui pues, lesions, anys
complicats a nivells futbolístics, a nivells personals, o sigui, de tot me n'hem sortit, sempre he tirat endavant i bueno, he sabut mantindre l'essència d'aquell nen que va començar amb 4 anys a córrer darrere una pilota, no? I que realment pues, va complir molts dels somnis que probablement ni havia somiat i que realment pues, el dia que vaig decidir deixar-ho ho vaig fer pues, amb l'estima que li tinc al futbol i amb la, sí, amb la part més pues, bueno, romàntica que m'ha mantingut durant tots aquests anys. I pels xavals que estan sortint ara de cantera, que volen ser futbolistes un dia, que estic segur que molts ens veuran aquest programa, què els hi pots dir tu que t'hagi anat molt bé o que potser hauries fet en el cas de que haguessis tingut l'experiència que potser tens ara, què els hi recomanaries, què els hi podries dir, hòstia, això és el que jo penso sí. Que hagués hagut de fer o que vaig fer bé? Bueno, a veure, cadascú és com és, no? Sobretot el no comparar-se amb ningú, jo crec que és algo fonamental, que ja prou feines tenim amb que la gent externa, no, ens fiqui etiquetes i ens compari. I sobretot el que algo que jo no vaig saber fer, no? Que és el permetre't fallar. Jo crec que el permetre't fallar és et dona l'oportunitat de créixer, et dona l'oportunitat de descobrir món i que el fallar també t'apropa a l'èxit. L'èxit que és immens. L'èxit no és ser jugador del primer equip del Barça o jugador del primer equip del Madrid. L'èxit és aplicable a molts escenaris de la vida i que hi ha moltíssimes oportunitats i que el fallar no t'allunya d'aquestes oportunitats, al contrari, t'apropen. Sobretot quan estàs en època formativa s'ha de permetre fallar un mateix i sobretot també les persones que són responsables d'aquesta gent. Bojan, mil gràcies per haver vingut. Tornarem d'aquí poquet amb Esporcito & Company i sobretot anirem seguint què és el que ara et depara la vida i què és el que fas, que segur que t'anirà 100% bé, t'anirà genial. Moltes gràcies, un plaer estar aquí. Gràcies. Ens veiem en el pròxim programa d'Esporcito & Company.